Naira, aquí tens la teua mare. Leire, aquí tens la teua mare. Acabem de celebrar la Santa Missa en estos dies en els que la Mare de Déu dels Desemparats ens està acompanyant, no? D'una manera molt, molt especial. Esta celebració ha sigut molt, molt emotiva pel motiu de que un grup de persones, d'homes i dones del nostre poble, gent gran, malalts, s'han atansat a recibir la unció dels malalts, no? La Mare de Déu és Mare dels Desemparats i volem que la Mare de Déu empare a tots els que estan patint, també a la gent gran, als malalts, perquè puguen sentir de veritat pues, molta estima, molt de carinyo. La Mare de Déu és la nostra mare, és la nostra patrona i ella sempre està amb nosaltres en les nostres vides. Al finalitzar la missa hem fet la presentació dels xiquets a la Mare de Déu, un grup nombrós també de xiquets i xiquetes, de bebès, de més grans, pues han fet possible que esta celebració surti pues, ben lluïda, no? I la Mare de Déu pues, els ha acompanyat, no? I ells pues, li han dit que l'estimen també, no? Han sigut uns dies, o són uns dies plens de fervor, no? Ahir l'arribada va ser espectacular, va ser emocionant, no? La quantitat de gent que va participar i sobretot l'arribada de la Mare de Déu va ser pues, algo molt, molt emotiu, no? Molt emotiu en la camioneta, en la vitrina on anava ella i aquesta imatge tan hermosa és algo que causa emoció, molta, molta emoció. Per tant, pues, agrair a tota la gent del poble la seva participació, la seva dedicació en estos dies a la Mare de Déu. Són uns actes pues, multitudinaris, hi ve molta gent, però sobretot molt fervorosos, molt plens de molt, molt plens de fe i de molt de goig perquè se sent, no? Se sent en l'ambient de que estem contents perquè la Mare de Déu està al nostre poble i sobretot a les nostres vides.